Bon dia. Passades les tronades d'aire ha tornat la calma, llevat que el vent de mestral ha començat a bufar a les comarques del nord, però en general hem tingut, després dels núvols orogràfics d'este matí, un ambient més assolellat. Ahir, finalment, les tempestes d'interior cap a costa arribaren a bona part de les comarques de la meitat nord, però la pluja va ser, en gran part dels casos, poc significativa, llevat d'algunes pluges, alguns ruixats, algunes tempestes puntualment intenses, com va ser el cas de Catí, on passaren dels 30 litres per metre quadrat. També va destacar l'activitat elèctrica. Este mapa dels llamps que ahir es registraven van ser més de 1.000 llamps al territori valencià i, com veuen, segons les comarques, es concentraren bàsicament en l'interior nord. Destaquen al Baix Maestrat 156 llamps, a l'Alt Palància 127 i a l'Alt Millars 164. Com veuen, la zona més concentrada cap a l'interior nord, alguns llamps també cap a les comarques centrals i no n'hi hagué pràcticament cap al sud, on de fet ni tan sols va ploure. Repassem les pluges més destacables d'ahir, que correspon a les tronades, tingueren una distribució molt irregular. A destacar aquests 37 litres per metre quadrat registrats a Catí, o els vora d'Èneu de Pina. A Xovar en registraren 16 i a Benafigos 14. 13 van ser els litres replegats a Sot de Ferrer i a Vistabella del Maestrat, respectivament. Pluges que, quan arribaren a la costa, van ser més poc significatives i que, de fet, apenas deixaren unes dècimes inclús a la ciutat de València. També destacar ahir el dia de fort contrast entre les temperatures de la meitat nord, on estava tronant des d'última hora del matí, i les comarques centrals, on passaren dels 30 graus, com han vist en aquest gràfic que mostrava temperatures que arribaren inclús als 31 graus en alguns punts de la Ribera, com era el cas de Carcaixent. Imatges de les tempestes d'ahir. A nit encara plovia a Serra, imatges de Pasqual Navarro. La pluja, com comentem, arriba també a la costa, tot i que en quantitats prou menys importants que les registrades a les comarques de l'interior nord. I aquestes imatges accelerades que ens envia Rafa Tena mostren el creixement dels núvols, o més ben dit, les tempestes que arribaven ja desgastades a la costa, en aquest cas a la ciutat de València, on deixaren unes dècimes de litre per metre quadrat. I este matí el protagonista ha sigut el vent de mestral i els núvols orogràfics que han aparegut especialment a les comarques del nord. Des de l'interior cap a la costa la nuvolositat ha arribat a ser abundant, en imatges que ens envia des de Vinaròs Mariano Castejón. Més imatges de les tempestes d'ahir. Avui són moltes les que ens han fet arribar, espectaculars els cúmuls que creixien a Casas de Moya, imatge de Paco Monteagudo, també núvols descarregant en el cas de Geldo. Ara veuran la següent imatge. Descarregava la cortina d'aigua i les tronades afectaven les comarques de l'interior. També van veure arcs de Sant Martí arreu de la nostra geografia, precipitacions que arribaven a la costa, com hem vist, també amb acompanyament elèctric i que permetien la formació del doble arc de Sant Martí, que es va poder veure, en aquest cas des de Real, imatge d'Elisa Sala. I avui els núvols orogràfics que podien veure des de Morella, a causa del vent de mestral que ha estat bufant des de bon matí, ja no són núvols de precipitació i, de fet, avui ja anem cap a l'estabilitat per al que queda de setmana. Només parlarem el cap de setmana de l'arribada d'un nou front que potser ens deixa algunes precipitacions, però serà cap a l'interior nord. A les imatges del Meteosat, passades les tronades d'ahir, el que destaquem precisament és la formació d'aixòs núvols que hem tingut al nord a causa del vent amestralat que, a sotavent del sistema ibèric, ha format aquesta nuvolositat. Després han anat desfent-se i a partir d'últimes hores del matí ja pràcticament el cel estava ras a tot el territori valencià i també a gran part de la península ibèrica. Estabilitat per davant i temperatures mínimes que han quedat entre els 8 i els 9 graus respectivament a Morella i Vilafranca. Entre les més baixes, 11 hem tingut a Segorbe i 10 s'han registrat de temperatura mínima a Atzeneta del Maestrat. 15,5 ha sigut la temperatura mínima de Vila-real i 15 era la de Castelló. A les comarques centrals teníem uns valors que han oscil·lat entre els 9 graus d'Utiel i els 12 de Llíria i d'Aiora. 16 ha sigut la temperatura de Gandia, ja ha baixat el termòmetre fins als 15 graus a Alzira, mentre que la mínima era de 16 graus a la ciutat de València. I cap a les comarques del sud hem tingut uns valors que han quedat al voltant dels 14 graus d'Ibi o dels 15 d'Alcoi. 16 ha sigut la temperatura d'Alacant i les mínimes han baixat fins als 15 graus a Benidorm i fins als 16 a Orihuela i a Dénia. Al mapa isobàric previst per a demà al migdia no hi ha grans canvis en la situació meteorològica, s'ha estabilitzat la situació després de les tronades d'ahir. Tenim les altes pressions pràcticament a tota la nostra latitud, des de la zona de l'Atlàntic fins al litoral mediterrani peninsular i, de fet, hem d'esperar el cap de setmana per a que arribi un altre front que puga deixar alguna activitat. De fet, el més destacable de la previsió meteorològica dels pròxims dies serà l'oscil·lació de la temperatura, perquè, sobretot, diumenge hem d'esperar un dia de calor, més d'estiu que no de primavera. Vegin, si no, la previsió
previsió de les temperatures en el cas de l'Observatori de València, que després dels 23-24 graus que es preveu que tinguin fins dissabte, experimentaran una pujada important el diumenge, on es preveu que inclús puguen passar dels 30 graus. Això serà l'àrea del Golf de València, la zona litoral, el vent girarà a ponent i la massa d'aire serà més càlida i afavorirà que les temperatures puguen passar dels 30 graus, com els comentem, en la zona litoral del Golf de València. Així que per avui ens espera un dia caracteritzat pel sol, amb unes temperatures màximes que pujaran especialment a la meitat nord, on ahir varen ser fresques, tot i que l'ambient serà fresc cap al nord a causa del mestral. A les comarques de l'interior inclús poden baixar lleugerament. Respecte a la situació marítima, parlem d'aquest vent de mestral que encara bufarà cap al nord, però anirà perdent força. Demà tenim un dia estable, assolellat, domini del sol a tot el territori, només alguna pinzellada de núvols alts sense transcendència, vent de mestral ja perdent força a partir del migdia a les comarques del nord i en la mar vent de procedència marítima fluix. Els dies següents ens fixarem en aquesta pujada de les temperatures per al diumenge, però fins a aquest moment parlem dissabte d'alguns núvols que aniran arribant. Un nou front entra pel ponent de la península Ibèrica, ens arribaran els primers núvols mitjans i alts a les comarques de l'interior sense conseqüències. Diumenge és un dia variable, més ben dit, diferent segons les zones del territori. Cap al nord arribarà el front i deixarà alguna activitat, el vent girarà a mestral i en general podrem tindre algun ruixat de caràcter puntual i aïllat cap a les comarques de l'interior nord, però a la resta del territori el domini serà del sol i de fet el que destacarà serà la pujada de les temperatures diürnes, especialment a l'àrea del Golf de València, que ens donaran uns valors probablement superiors als 30 graus. Començarem la setmana també amb estabilitat i en general sense grans novetats a curt termini pel que fa a la possibilitat de pluja. I acabem amb una selecció de les imatges que ens fan arribar cada dia, avui centrades primer en les tronades que ahir afectaren bona part de les nostres comarques i en els núvols de pluja que també arribaren puntualment a les comarques del sud, encara que amb poca pluja. Acompanyament elèctric i, com veuran, també al final d'aquest espai de fotografies, el cel més ras que hem tingut avui, tot i que amb núvols a primeres hores del dia. Els recordem que poden enviar més imatges a l'adreça que veuran, oratge@tvmediterraneo.es.